Bona tarda. Hola. Encara no se'm veu, ja. Hola. Faig la presentació primer. Ara d'això... Bueno, tenim per aquí la Diana. Bon dia, bona tarda, bona nit a tothom. Estem aquí que avui li fem el capvespre a la Diana Romeu, la fotògrafa del poble, de Calafell. Família, eventos, i ja ens anirà explicant de tot el que ha fet i per on s'ha mogut. I res, com hem arrencat una mica justets, dono pas ja i així ens... Anem cap aquí. Ara sí, hola Diana. Hola, bona nit, què tal? Bona nit a tothom. Bueno, diu això, aviam, que estem aquí, ara giro aquí, mirem. Bueno, Diana, què? Bueno, mira, aquí estem. Bé, molt bé. Mirada. Aliada pel Toni, però molt bé, molt bé. No sé si la coneixeu, és de Calafell, té l'estudi diferent. Que l'ha fet tota la vida, tinc un Calafell, estudi sí. al carrer Doctor Dax, vaig obrir el 2013, al març del 2013, i ara estic al Doctor Dax, havia començat al carrer Mallorca. I bé. I també fas moltes coses fora, també. Sí, he fet bastantes bodes, he treballat a fora, faig una fira que aquest any ja se m'ha acabat a l'Espanavis, a Barcelona. Això també, que això, mira, ho venia pensant, quan venia en moto, pensava dir que hi van coincidir, també. Sí, que estava a la food truck. Sí. Pues bueno, comencem una miqueta. Diana, tu portes la fotografia. Espera, se'n sent bé? No sé si aquí... Hola. Hola, vale, Raül, companyia, Sol Raver, que és al campus, bona nit. Se'n sent bé? Si algú del xat pot dir ok o... Tot bé, Toni, perfecte. Pues... Seguim. Merci, campus. Nuestro técnico en distancia. Pues això, o sigui, quan hem fet una mica l'espic aquest matí, em deies que des de petita, o sigui... Sí, bueno, jo recordo sempre el meu avi tenia una tenda de bicis i tot el dia estava amb la càmera de fer fotos. Bueno, va morir quan jo era bastant jove, però ma mare tota la vida, jo sóc la quarta filla, i això que diuen el segon fill ja no té fotos, doncs jo tinc fotos a mansalva. Jo sempre recordo ma mare amb la seva reflex Nikon fent-nos fotos, quasi sempre. Jo tinc fotos de tot, de la Palma, de Carnaval, de tot. Tinc fotos a casa, un munt de fotos. Que també m'has dit que és una mica artista, no? Sí, ma mare, bueno, sempre ha fet puntes de coixí, m'han portat a pintura, és teatrera, sobre la Camama, l'obra aquesta que vam fer sobre ma mare. Jo he fet també moltes fotos a la Camama, doncs per això, perquè també vaig ser tècnica de so de la Camama. Hòstia, bueno, tècnica de so perquè també vas estudiar música. Sí, a Pau Casals, sí, sí. Vaig fer música, 10 anys de flauta travessera, toco una mica la guitarra espanyola, una mica el saxo. Actualment no toco res perquè, bueno, al final són prioritats i temps. M'agradaria tornar-ho a fer, però, bueno, sempre he sigut com l'artista. Sí, sí. El saxo, el que et deia abans, a mi em va quedar allò... Espineta, no? Mira, ja te'l deixaré, si vols. Quan em jubili, em donaran 4 classes. Sí, sí. Vale. Llavors vas estudiar batxillerat, llavors, o sigui, tu vas tirar una mica per la branca fotogràfica, musical, perquè vas fer magisteri, m'has dit, que et va durar res, i ja te'n vas anar a fer fotografia. Sí, a Grisart. Bueno, jo la vaig cagar perquè jo sempre havia sigut un artista i per no marxar de Calafell, doncs per les amistats, no sé què, vaig fer el batxillerat de llengües pures i m'hagués anat a fer l'artístic, però havia de marxar a Vendrell, doncs per mandra, doncs em vaig quedar aquí i no vaig fer l'artístic. Quan vaig acabar no sabia què fer amb la meva vida, amb 18 anyets, doncs no sé, trobo que a vegades no saps què fer. I res, i me'n recordo que em van dir, bueno, doncs estudia, em vaig ficar a fer magisteri musical i res, 3 mesos vaig durar perquè no m'agradava motivar, eren 3 classes de música, tornava a fer mates quan feia un any que no feia mates i vaig dir, això no m'agrada. Llavors vaig treballar aquell any i vaig estar pensant què fer i vaig dir, bueno, doncs mira, la fotografia sempre m'ha agradat, no se'm donava malament i mira, em vaig anar a estudiar fotografia. Molt bé. I vas anar a Grisart, així? Vaig fer Grisart, vaig fer 2 anys, bueno, un grau superior, 2 anys de... En aquella època jo vaig pillar encara l'analògic, fèiem analògic i digital. Em sembla que la següent tanda ja no vam fer l'analògic. Jo vaig encara ampliar amb ampliadores, vam fer projectes xulos així amb rotllo analògic. Recordo un projecte amb caixes, vaig fer una càmera de fotos amb una caixa de galetes. Els fotries el paper i a casa em vaig muntar així mig per revelar amb les cubetes i allí revelant, vaig fer coses xules. I res, vaig fer els 2 anys de comú i després vaig fer el tercer any que era com de projecte. Vale.
i vaig fer il·luminació d'estudi i pàgina web, crec, I per en aquella època, sí. I que bueno, també, que després parlant, també m'has dit que havies fet disseny. sí, vaig fer gràfica publicitària, que també sí tocava una mica de web, però no tant, jo crec que en aquest curs encara ho vam tocar més. Sí. Bueno, gràfica publicitària, doncs, hi va haver un punt que, bueno, ja parlarem no, del que vaig treballar, vaig deixar de treballar, doncs aquí a Calafell treballar de fotografia doncs no és una cosa fàcil, no sabia què fer i, bueno, doncs amb 20 i pico d'anys vaig dir, doncs mira, doncs estudio. I estava entre disseny d'interiors i gràfica publicitària. Doncs per la branca meva de la fotografia vaig pensar que millor compaginar-ho amb gràfica publicitària, llavors vaig fer un altre grau superior Vale. de gràfica publicitària i, bueno, i arrel d'això, doncs, quan vaig obrir l'estudi vaig fer algunes cartes de restaurants que actualment encara faig, targetes, i ho vaig poder combinar una mica fins que vaig agafar clientela. Combinaves la fotografia Sí, amb el disseny. disseny gràfic. Sí, sí. I a dia d'avui encara no. Faig alguna poca cosa, però algú faig. Però bueno, també em serveix per fer les postals de Nadal, però- àlbums... Sí, que també et serveix per l'estudi. Sí, sí, per l'estudi em serveix. I tot el meu m'ho he fet jo. La pàgina web l'he feta jo, que no és una virgueria, però bueno. No, però està xula. Està xula. Algú és Ara algú. després la veurem. He fet la pàgina web, els logos, tot m'ho he fet jo, sempre. Hi ha per aquí Mr. Mambo, que no sé què diu, Grisar, bona escola. Sí, bastant bona, sí. Lícels, Fa molts anys. que no me'n recordo qui és, també diuen hola per aquí. Hola, xat. Sí. Hola, hola. Hola, hola. Bueno, i llavors dius local, però per local vas treballar pel diari, també. Entenc. Al Baix Penedès vaig estar, no sé, no ho sé, ara no me'n recordo ja quants anys, però jo crec que un parell d'anys devia estar al Baix Penedès. No, potser t'enganyaria, però Vale. jo crec que sí que un parell d'anys. Bueno, va ser una manera de començar a treballar de lo meu, caps de setmana, me'n recordo que sobretot cobria esports. Vale. Feia un fart d'anar a veure partits de futbol, hockey, i el que menys m'agradava eren els castells. Sí, que ho has dit. No perquè no m'agradin els castells, era perquè, clar, a mi em pagaven per lloc on anava. Sí. I clar, els castells, Però hi havia bueno, cops ja. que al final marxava i no havien ni pujat un castell. Clar, jo també havia d'anar a altres llocs. Llavors era com una tortura xina allí, esperar, més que res era per això, no perquè no m'agradin. No? Però clar, jo havia de fer fotos d'una cosa i clar, a vegades no tenia bones fotos perquè trigaven una hora allí esperant i on perdia el castell xulo. Sí, que deia, Jo no podia estar tot el matí allí. Sí. I a mi el que em pagava, jo no sé el que em pagava tu, però a mi em pagava quan ho vaig fer una misèria. Jo me'n recordo, fa molts anys, perquè et dic, és quan vaig començar, va ser abans d'obrir l'estudi. Clar, jo Grisar vaig estudiar el 2002 fins al 2005. Sí, quants anys portes amb la fotografia llavors? Portes 20 anys? Sí, jo quan vaig estudiar fotografia a Grisar, sí, doncs 2002, perquè jo vaig acabar batxillerat el 2001, no? Tenia jo 18 anys 2001, el 2002 devia començar a Grisar, vaig plegar el 2005 i llavors vaig anar fent vaig fer coses, doncs del 2005 al 2013 fins que vaig obrir l'estudi, doncs feia bodes, em vaig muntar com un petit estudi, tenia una casa segur, i allí anàvem fent cosetes, però clar, fins que em vaig muntar l'estudi. També el que em deia és que també el que... O sigui, perquè t'he fet la pregunta, no? Quina fotografia et molava? La familiar per retrat en si, no? Com si diguéssim amb el record, has dit, no? Sí, bueno, a mi m'agrada molt, sí, crear records, al final, és el que ens queda, no? No sé, jo sempre m'ha agradat molt mirar les meves fotos perquè et dic que tinc moltes fotos i llavors, no sé, doncs la gent que al final, quan falta la gent, el que et queda són els records. Sí. I el que jo sempre he vist són fotos. Vídeos al final sí que en tinc, però clar, entre el que abans era analògic i no ho passes i no sé què, potser no els veus tant. Que en un futur suposo que ara fem vídeos amb el mòbil, al final, d'aquí uns anys, els vídeos també els veurem més. Però clar, de vídeos de... Bueno, no ho sé, Perquè jo, penso. Si les fotos... Si els fas, clar. Clar, perquè si no els treus d'allà... Sí, i bueno, passa com les fotos, que al final les fas amb el mòbil i si no les treus, doncs no les veus. I llavors, al final, poder era millor l'analògic, no?, en aquest aspecte. Perquè la revelaves. Perquè quedava el físic, Sí, sí. que no ara que fas un consum bàrbar de foto. Doncs sí, i sobretot el del mòbil. Bueno, per això jo més o menys vaig tenint feina, o he tingut feina aquests anys, perquè la gent crec que ho valora, no? Valora sobretot doncs, una bona foto i imprimir-la. O fas un quadre, o fas un àlbum, o jo normalment sempre tots els packs que faig és amb fotos impreses. Vale. Fotos només en digital no ho acostumo a fer. Que pots quedar després la galeria sencera, no sé I què. les bodes també, per exemple? Bodes no, és diferent, bodes. Sí que faig bodes, perquè clar, impreses, Però clar... si diguéssim el familiar, no? El familiar sí que tu, que Sí. aquella canalla... Que... I familiar, infantil, tots els packs que faig d'estudi, sempre és amb algú imprès. Perquè també els agrada. Sí.
Cosa que poder a la boda li costa... És diferent, perquè clar, la boda no és... Jo una sessió de fotos doncs és pack de 5 fotos, de 10 fotos, de 12 fotos, de 24 ja va amb un àlbumet. Llavors ja porta imprès, però clar, una foto, jo t'entrego 500 fotos. No et puc dir, al pack mini t'imprimeixo 10 fotos, que tinc que triar 10 fotos, és complicat. És més complicat, llavors va amb l'àlbum. Ara m'has dit això, quiero 4 fotos, no? Sí, clar. Les fotos no són... Una boda és impossible, o vas per hores, que això també ho he fet, que això es porta molt ara, és anar, vaig 2 hores, doncs el tros de la cerimònia i fer fotos amb els convidats i me'n vaig. Doncs aquí encara et podria fer alguna cosa, però és que igualment és molt complicat, sí. Doncs seguim. També m'has dit els workshops, perquè després quan veiem la pàgina web, o sigui, a mi el que em flipa molt són els new works que fas. Gràcies. I vas fer workshop amb qui m'has dit? El Pepa Valero i el Germán Arce, són així els més top, no? Potser. Després sí que vaig fer un cap de setmana que també va estar molt bé amb 3 noies que són de Barcelona, bueno, una s'han anat a viure a Màlaga. Són 3 fotògrafes que treballen molt i molt semblant a el que faig jo. Newborn, fotos de Nadal, famílies... que estan molt bé. Bueno, la Pepa Valero és una crack, la fotografia, ja t'ho he comentat abans, tema il·luminació és una màquina i porta tota la vida fent fotos, aquesta dona, és un no sé, és algú que seguir, saps? O sigui, si es podeu ficar i veure les fotos que fa... Algun fotògraf que recomanaria? La Pepa Valero. Sí. Bueno, i el Germán Arce també, els dos aquests que he anat, per això he fet els workshops, són molt bons, o sigui, la Pepa Valero, perquè porta un mogollon d'anys, fa unes campanyes brutals, la il·luminació és brutal i el Germán Arce va per la part. El Germán Arce no me l'he mirat al final. Te l'has de mirar. Fa uns decorats i fa una posta en escena molt xules. A mi el que em flipa, per exemple, que els teus decorats te'ls fas tots tu. Sí, normalment sí, m'ajuden moltes vegades, però sí. Perquè el disseny de Nadal i tot això te'ls fas tu. Ma mare és una gran ajudanta, amb tema vestuaris i moltes coses, i pintar i això, però sí, les idees surten del meu caparronet, bàsicament. L'artista. Aviam si hi ha alguna per aquí. La Cookie Cam? No ho he entès. Mr. Mam, no sé qui ets, però no t'he entès. La Cookie Cam? Sí, no sé. No sé què vol dir. Vale, doncs... Com vas començar la fotografia, més o menys ho tenim enllacit. També m'has dit que ta mare et va donar una càmera quan vas... Bueno, quan vaig començar, sí. Ma mare tenia una Nikon, ara no em faig dir quina, no sé si era una FM, una analògica, i encara la tinc, per allí guardada a l'estudi, que després també li va donar per quan anava de viatge, com que feia fotografia això, portar-me sempre càmeres antigues, i en tinc un munt, tinc de mig format, de tot allí a la botiga. I vaig començar a estudiar a Grisart amb la Nikon de ma mare, sí. Amb una analògica, i et dic que al principi ho fèiem tot amb analògic, després ja quan vaig plegar d'allí, sí que crec que em vaig comprar alguna digital, però fins que no vaig obrir la botiga no em vaig comprar una digital bona. O sigui, quan treballava pel diari això ja ho feia amb digital. Que l'analògica està molt bé, sí, però clar, és pasta, és tot pasta. I una pregunta, que sempre hi ha els que van aprendre amb analògic veuen millor la foto, tu creus que és així? Veuen millor les fotos analògiques? No, la foto, la composició, el color, tot. O no? Sí, pot ser, però el que et deia avui també, al final perquè, no sé, jo crec que és que ens vam acostumar a mirar, no?, pel sensor i que ho vegin més la composició i això. Jo crec que és molt relatiu. Jo me'n recordo quan vaig començar a estudiar allí a Grisart, el director, que era bo, l'Antonio, em sembla que es deia, et va dir, diu, aquí pues te podremos enseñar la técnica, la composición, no sé qué, pero si tú no tienes ojo para la fotografía, no tienes gráfic, eso no te lo vamos a poder enseñar. Llavors, que ho pensi així o no, bueno, és molt relatiu, cadascú veu la fotografia, no?, o els enfocs o les coses a la seva manera, i per això suposo que també tens la teva gràcia o la teva manera de veure la fotografia. Sí. No ho sé. Clar, no, perquè hi ha sempre aquell debat i... Sí. A mi sempre, qui ha estudiat amb carret, sempre el que li ha agradat al carret sempre que té aquell punt de... Sí, bueno, abans m'ho deies, bueno, suposo que sí, no ho sé, amb això no m'hi arribo a fixar, ja et dic, suposo que sí,
però al final la manera de disparar és la mateixa, no? Al principi, amb el pel·luviet aquest, bueno, i el que deia Andreu, no? Que si mires i no sé què... Sí, però clar, també és molt diferent amb analògic, o sigui, els que disparava en format quadrat, o sigui, en mig format, perquè és quadrat. Llavors canvia una barbaritat. Sí. Que ara seria rotllo Instagram, no? Disparar en quadrat. Clar, que una foto en quadrat o en format 6:4 és molt diferent. També hi ha gent que no dispara amb 6:4, dispara amb el que és més quadrat. Sí, amb el 4:5, el... 5:4, no? 5:4? Sí. 5:4. Jo 6:4, 5:4. Jo soc una mica dislèxic amb aquestes coses. Doncs és 6:4, és el que dispara normalment la gent, i si no seria 5:4. Em diu aquí el Soul Rever que... 4/5, vale. Bueno, 5:4, 4/5. Sí, vale. L'ordre del factor diu no altera el producte. Sí, llavors jo no he disparat mai amb 4/5, però sí que conec gent que ho ha fet. Llavors no sé. Et dic que canvia la manera de visionar. I el que et comentava abans, en tema digital, jo ara fa un parell d'anys que em vaig comprar la mirrorless. Sí. Clar, mirrorless al principi costa acostumar-te a no mirar pel sensor. Ara, quan t'hi acostumes, és una meravella. Per mi és una meravella. Ara, per què? Perquè ja veus la foto. Sí. Ja veus la foto. Abans, bueno, sí, la veies, però clar, és diferent. Llavors, veus la foto i veus lo del voltant. Bueno, i que també no veus si està més exposat, menys exposat. Sí. A mi m'agrada la mirrorless, però pel visor, igualment. Pel visor és que ho veus és super xungo, perquè ho veus com en digital. Es veu millor per la pantalla que pel visor. Jo ho veig pel visor i m'agrada perquè almenys sé com quedarà el contrast, la sombra... No, pots veure també per la pantalla. Tu a la pantalla pots triar. Bueno, però la pantalla igual, jo em foto l'histograma, em puc ficar el que vulgui a la pantalla, però és que les mirrorless pel visor es veu fatal, es veu com digital, perquè clar, realment la imatge va directa al sensor. El que veus allí seria com al revés, quan abans les digitals tu veies pel sensor el correcte i n'hi havia que et feien la representació, doncs ara és al revés, per les mirrorless. O sigui, mires bé per la pantalla i et fa la representació... Això no ho sabia. Doncs sí, jo et deixaré que vegis un dia per la meva, és brutal, es veu allí tot super xungo, com una tele antiga, saps? I dius, joder. Sí, sí. I ara, mira, parlant de tot això, recordes la primera foto, la primera feina que vas dir, hòstia, estic content... Feina? Sí, o després d'haver arrencat ja, perquè clar, no et puc dir a tu, com molta gent que hem començat sense ser del món professional, per així dir, que quan vas adquirint, que no has estudiat, sinó que alguna feina que diguis, ole, jo... Bueno, jo m'ho passava molt bé, clar, és el que et deia abans, al final jo he arribat a un punt que he fet fotos comercials, o he fet fotos que venien. Potser no he fet les fotos que a mi m'hagués agradat 100% No, fer. però per això, en alguna que diguis... A mi m'agrada molt anar a fer fotos als Diables. He estat molts anys fent fotos als Diables de Calafell i vaig fer alguna exposició dels Diables de Calafell i tinc fotos molt, molt pros. I, bueno, em ficava sota i, bueno, ho disfrutava molt fent fotos amb els Diables. Sí, que podem dir que fent els Diables, on has dit tu, aquí, ojo... Bueno, vaig disfrutar-ho molt, sí, i com vaig aprendre potser a fer fotos, més com m'agraden això, doncs els meus nebots, tinc molts nebots i tinc fotones jo dels meus nebots quan eren petits, que potser m'agraden més que les que he acabat fent, que m'agraden molt les fotos que he fet. El que et deia, a mi les fotos que m'agraden al final són les que... O sigui, fotos naturals. Jo sempre que ve algú a l'estudi i els diuen als nens somriu, dic no els hi diguis que somriguin perquè llavors estan falsos. Bueno, prefereixo que surtin serios o fer-los riure, fer riure un nen, no li diguis somrigui perquè fan així. Això és el que fem aquí amb la foto del DNI, que et diuen riu no, l'has de fer riure. Si no diran, és que és fals. És que és fals, clar, això són així. Nens de 2 o 3 anys fan així, que fa baix i dius, mare mia. També vaig esquena, perquè fer els nens no és fàcil. No. I crec que se'm dona bé, bueno, això em diuen que se'm dona bé, que tinc paciència. Jo ho he sentit, a mi m'ho han dit, Això diuen. No, m'agraden, mira, no sé, tinc paciència amb els nens, cosa que amb altra gent potser no tinc. Amb els nens tinc paciència. Que després n'hi ha alguns que dius, madre mia, però tinc paciència. Bueno, sempre hi ha el... Sí. Anem a veure. Això, bueno, actualment, o sigui, ara estàs en un moment així d'impàs, però hi ha algun projecte que diries, hòstia, em molaria... Fer alguna cosa? Em molaria entrar en aquest projecte. Jo sempre he dit, per exemple, per exemple, va venir la Gemma i va dir fer la foto que li agrada, tu ja la fas. Bueno, sí, m'agradaria fer-la més, no? I ella va dir, per exemple, documental familiar, però tal qual és.
Jo, per exemple, a mi m'agradaria dir un Dakar o anar-me'n de fer fotos a algo que m'agradés. clar, Uf. a algun event que dius, hòstia, té que molar anar a fer, perquè veus les fotos i dius, hòstia, aquí m'ho Bueno, passaria teta. tot el que sigui, abans ja t'ho comentava, m'agrada molt la fotografia, no et dic diables en si, Sí? però les fotografies així amb llums, de nit. L'altre dia vaig anar a fer l'obra de teatre que van fer aquí a Calafell del Conte de Nadal, Vale. i tema il·luminació, fotos així d'eventos, no sé, o rotllo alguna programació de teatre o concerts o això, em molaria, perquè Sí. m'agrada molt la il·luminació, Sí, que ja ve vingut, o sigui, ja està feta la Clar, il·luminació, sí, saps? sí. No m'ho tinc que currar jo. Bueno, clar, això també ho hem vist, vaig fer els concerts de Vendrell, i clar, tu veus qui porta una il·luminació treballada... que et Però dona feia una il·luminació xula, per això t'ho dic. Sí. Al Conte de Nadal, no sé si la vas anar a veure, No. la il·luminació era brutal, llavors Vale. tinc uns fotons. Clar, aquí Perdó. és el que parlem sempre, que ja, quan vam veure, per exemple, el Docas Grasses, Sí. el directe Sí, bueno, jo l'he vist, sí, sí. de Barcelona. Que es fa amb la rodona, aquella. No, el que van fer a Palau... O sigui, jo soc... Però la decoració no comencen cantant així amb una Sí, rodona. però- És i perquè però veus- aquí també van tocar. Però veus... No, però al Palau Olímpic van fer el 10è aniversari. Vale, i van ficar I- encara més llums i coses, potser. O sigui, allí no... O sigui, que jo deia, allí no fa falta ser massa bo. Fa bueno. falta tenir un bon ull. Bueno, i saber fer la foto. Però clar, jo veia allí i estava tot el rato, i jo estaria tot el rato disparant, perquè Sí. ui, raig d'aquí, raig d'allà, raig d'aquí, composició, no sé. Que dius, que sí, es que nota sí. la feina del... No, si jo em torno boja, jo en 2 hores faig 1000 fotos, com si hi hagi una bona il·luminació i després et tornes boig tu, saps? Oi, sí. El Lightroom me da un siroco, però bueno, bé. L'altre dia vaig acompanyar l'Ester a una boda Sí, i em va maleir. va maleir, no? Perquè, clar, això és una putada, eh? Després li toca amb ella i tu li has d'agafar la càmera i vinga, pa. Però bueno, però està guai. Aviam, anem a veure a Diana, que jo... És que me'n faig el guió perquè si no me'n vaig. Ja. Què passa, xat? Com anem per aquí? Ja què diuen aquí? La diferència entre professional i amateur està que hi hagi algú que et pagui pel que fas. Sí. Això estem d'acord. El què? Professional i amateur, és Sí, que- clar. Diu, els nens és millor que molts adults, a vegades. Sí, home, són més nobles. I la Gemma suposo l'haurà vist perquè va dir el conte de Nadal de Calafell va ser molt xulo. Molt, molt. Us Diu- surt la meva mare. I el meu nebot, també. I el Raül se n'en fot de mi per les meves xuletes. Bueno. Però bueno, almenys tinc un guió, que abans no tenia. Doncs mira, diu, Mr. Ham deu ser l'Andreu. Ets l'Andreu, Mr. Ham? Perquè Ham és de jamón o de... Soc, vale. Soc, per Jo crec que l'Andreu. et convidarà un dia al concert del Laxen. Sí, home, i tant. Això està fet. És, diu és. Vaja, porta ja. Us ho passeu bé, Pues això, que per això vam començar a parlar també. Clar, jo al final vaig desenvolupant cosetes per la gent que va passant, i el Raül Gallego, que era el primer que va venir, deia que al final ella, que també ho vam parlar amb l'Andreu, Sí. l'Andreu van tenir el que era creador de contingut o fotògraf. Sí. Quan et ve algú, per exemple, ara tu fas aquí un restaurant, que et demana foto, vídeo, disseny... Jo no faig vídeo. Disseny et dic que ho vaig començar a fer perquè quan vaig obrir potser no tenia tanta feina de fotografia i ho vaig fer com un complement perquè també al final soc dissenyadora gràfica, entre cometes, seré més bona o menys, no? Considero que soc millor fent fotos o és el que m'agrada més. I bueno, i he seguit fent alguna carta o si ve algú i m'ho demana per un parell de restaurants que fa molts anys que els hi faig i bueno, ho he seguit fent, no és el que m'encanta, però bueno, ho faig. Ara mateix no crec que ho fes així només rotllo disseny, si no tingués feina de lo meu, doncs et podria dir sí. No, però o sigui, la pregunta és, creador de contingut? Sí. Que ets... O sigui, et pregunto Jo, tu... si soc creadora de contingut o Contingut o fotògrafa. fotògrafa? Jo 100% fotògrafa, jo soc Vale. dolentíssima perquè... O sigui, crear continguts no crec que els creï. I si els hagués de crear, sóc una frustrada. O sigui, l'Instagram el tinc fatal i la web tinc el que tinc. No, se'm dona fatal. Vale. L'Andreu A mi deia que això fatal. era publicitari, no, Andreu? Sí, Publicitari. bueno, és que ni publicitat sé fer. Vale. Fotògrafa. Soc fotògrafa. I aviam, anem i... Ara, això també ja ho hem parlat també amb lo de la Pepa Valero,
que, per exemple, jo he coincidit amb la Diana en un parell de bodes que van fer junts, però vaig anar jo amb ella. Sí. Jo fer vídeo, clar, jo feies llum natural i portaves aquell flaix de... Clar, el flaix és mà. quan se'n fa fosc, sí, perquè... Però dic que llavors combines llum natural, artificial, la pregunta és... Què m'agrada més? Sí. A veure... Perquè l'estudi... Jo prefereixo sempre la llum exterior, ¿vale? I sobretot jo sempre vaig a fer les fotos d'exterior a la posta de sol, Vale. sempre. A la sortida també m'agrada, però clar, a part de que has de matinar més, a la gent tampoc li agrada matinar, algun cop que hi he anat, clar, t'aixeques per anar a fer les fotos i fa mal temps, cagada pastoret. La posta de sol el veus més el temps com està i pots dir, doncs ho anul·lem. La posta de sol, clar, jo sobretot quan feia embarassades vaig als aiguamolls de Torredembarra, si ho coneixes, allí vaig molt perquè el sol sempre es pon per un costat o per l'altre, o a les madrigueres, perquè a les madrigueres cada 2 per 3 m'ho destrossen allò, tallen, no sé què foten. Bueno, ara jo crec que ja li queda poquet, que es mantingui. No sé, ara ho van tallant tot, ara d'això... Més que res pel sol, perquè sigui la data que sigui, el sol sempre es pon. No es pondrà pel mar, però es pon més per allí. Clar, aquí a la platja de Calafell, per exemple, no pots vindre a fer fotos tot l'any amb la posta de sol. No, perquè quan dura? Ara no... Doncs és de normal. Les postes de sol així xules que es ponen pel mar és d'octubre a gener-febrer. Sí. Pues els aiguamolls coneixem perquè nosaltres fèiem les comunions allà. I, bueno, jo faig embarassades, comunions... No, nosaltres... I em deies, exterior, dic, a mi m'agrada la llum per fer, però en canvi, bueno, per fer newborns no us puc fer en exterior, llavors faig servir la llum d'estudi, crec que la dissimulo bastant bé, o no sé si és el retoc o què. Doncs mira, ara aprofitarem, ja que té un newborn, i ens en anem, perquè jo crec, a mi, són de les fotos que crec que em molen més, que a més, quan venen aquí a vegades que imprimeixen alguna, sempre pregunto, és de la Diana? Mira, anem aquí. Bueno, aquesta és la pàgina web, per qui vulgui fotre un vistazo, però veu, ja només la primera, o sigui, és guapíssima. Les sonetes, l'Anna i la Laia. Molt bé, llavors, clar, aquí què treballes? Amb llum artificial? Bueno, clar, m'estudi llum artificial, que ho podria fer amb exterior, però el meu estudi no em permet fer un llum exterior, perquè tinc o sigui, la llum que m'entra a l'estudi és on jo treballo i tampoc és exageradament... És un carrer d'interior aquí a Calafell i seria molt complicat. Llavors faig servir una pantalla... No sé com es diu ara això... Difusor. Un difusor octogonal, no? Un octogonal de metro 50, crec que és. Totxo, jo és aquell que he vist, no? Sí, crec que és metro 50, si no m'equivoco. Jo crec que pot ser metro 80, eh? Nosaltres tenim un de metro 20 i el teu el veig gegant. Bueno, sí, metro 50, metro 80, és dels més grans que hi ha. Llavors, què passa? Que simula la llum si la saps ficar bé d'una finestra. Comencem ara, començo i acabem amb el newborn. I així, perquè anem fent un repàs. Bueno, bodes, veus, només tinc una boda posada. Ah, és una sola? Crec que sí, perquè et dic, sí que sóc un desastre jo amb les redes socials i això. Al final la majoria de gent que ve amb mi és perquè repeteix, perquè em coneixen i perquè els agrada el tracte i crec que també és el més important. Si em publicités millor, doncs tindria més feina segurament, però sóc un desastre en aquest aspecte. Bueno, amb el que havíem fet amb el Benja, l'últim que li havíem fet bodes, aquesta és una penya que feia, per dir alguna cosa, 10 bodes, i va pillar un tio de màrqueting i n'està fent 50. Ja. Sí. O sigui, van invertir en... gastar-se els diners. I anem a veure l'embaràs, també. A veure si que n'hi ha alguna més. Mira, això és a les Vinyes Augustus i l'altre això és a Torredembarra, que et deia. És Torredembarra, a mi la llum aquesta exterior m'encanta. Doncs a l'exterior és això, mira, si et fixes tots pots de sol i estudi, que també m'agrada molt pel newborn i per la... O sigui, si saps il·luminar, jo crec que em falta una mica d'il·luminar, perquè potser no m'hi he ficat, il·luminar bé les cares i que surtin bé, se'm dona bé. Fer llums rares és més difícil. Aquí és 100% llum natural, no? Sí, tot. Després ho retoco jo. Acostumo a disparar la fosca perquè aquí no es veu cel, però perquè no em perdi tant el cel i després ja li dono jo més il·luminació. I ara farem l'infantil.
Això són decorats que he fet jo, aquest és molt xulo, el de les guitarres. Se'l fa íntegrament ella. Les guitarres les vaig fer jo, sí. Jo me'n recordo un dia que vaig passar que estaves fent uns gelats o no sé què era. Sí, aquí crec que surten també els gelats. I així decorats així que no eren... Veus? Aquest era el dels gelats. Ah, mira. Molt xulo. I després hi ha més... Aquest és un clàssic, aquest el veiem molt. Sí, amb els newborns, sobretot al terra. Mira aquí. El Jordi. I després anem als newborns, que a mi m'encanten. O sigui, jo no sé si és pel tipus de foto, pel... No ho sé. Bueno, perquè a mi m'agrada, veus, que tu parlàvem abans, que tu hi havia clients que les veien fosques. Ah, vale. I a mi m'agrada molt, sí, disparar en fosc, sí. A mi m'agrada més això... Que és no tot llum. Sí. Ja. Bueno, el bo de... O sigui, l'efecte aquest que el fa és el que et dic, perquè es fico la finestra... Si això és... Jo treballo amb una taula, no? Sí. Una taula així, que enganxes les mantes i la llum li foto aquí. És com s'ha de fer. Llavors et fa el 3/4 de sombra. I els bebès els tinc aquí, disparo així, però la llum ve d'aquí. Vale. Llavors fa que... I m'agraden molt més les mantes aquestes fosques que les claretes, però bueno, per gustos los colores. Mira aquí, mola molt. Sí. Bueno, jo quan venen els clients els hi ensenyo, doncs tinc una estanteria, tots els colors, quins colors us agraden, i llavors anem fent. Normalment sí, sempre... la tens aquí per escollir. Sí, bueno, normalment els hi faig triar una roba. Aquestes robes que veus aquí, totes són meves. Ah, són teves? Sí, aquestes sí. Després, sí, jo sempre els hi dic, portar vestit el bebè amb una roba que vulguis que li faci fotos o per fer les fotos amb vosaltres. Aleshores, amb la roba que porten ells, ja els hi busco quan només arriba jo els hi dic quina robeta voleu per fer la foto. Llavors la que porten ells amb la que m'han triat i després una despullats. Normalment els hi faig 3 sets i després els hi puc fer amb la banyareta o amb una cadira que tinc i amb això ja triem més o menys la gamma de colors que volen o el que sigui. I ara aprofitem, ja que hem vist el newborn, ens anem a l'Instagram. Que el tinc abandonat. Que per la Gemma diu, m'encanten les fotos amb els gelats. Sí, són molt xules. Què passa aquí? Ah, no ho sé. Toni... Diu, suerte, diu que no pot tenir nada raro, ¿sabes? Ui. Espera un moment, que tinc que... Hòstia. Tenim problemes tècnics? Sí, perquè se'n va... Ara. Que no... Ah, perquè em falta... Com l'altre dia em va passar que no veiem el xat. Vale, el tenies aquí. Vale, doncs aquí a l'Instagram que veurem més. Mira, aquest és el... L'última campanya de Nadal d'aquest any. És xula, la vaig voler fer... Bueno, vaig fer primer per... El decorat aquest que es veu gris a darrere el vaig fer aquest any a l'hivern. Sí? I la veritat que no vaig fer gaire sessions de fotos, llavors em vaig gastar diners i m'agradava molt aquest gris. I llavors vaig pensar, el que tenia pensat de fer amb tons blancs, vaig dir, doncs al final ho faig amb aquest gris i la veritat que m'ha agradat molt. Està molt xulo. M'ha agradat molt el resultat, la gent estava molt contenta. Sempre em passa que a vegades em diuen, no m'agradava, però després quan veuen les fotos els encanta. I dius, bueno, és voler fer alguna més fantasia i més senzillet i més neutre, no sé. Està xulo, Per aquí els... Newborns, Smash Cake... Sí. Smash Cake? Smash Cake és una americana. Saps que nosaltres només hem fet un i l'única foto que tenim bona és al final de la sessió, el pastís sencer al final, bueno, i la nena plorant. És un drama. Potser les sessions que menys m'agraden. Són bastant dramàtiques. Jo sempre que m'ho diuen... Jo faig moltes fotos abans de xafar el pastís, sempre amb una robeta, per si després ve el drama. I al final sempre faig amb una banyera amb aigua. Perquè si llavors tot el que ha sigut el pastís és un drama que ploren, salven les primeres i les últimes. Hi ha nens que no, aquest que surt aquí s'ho va passar teta, però el 70% que he fet jo ploren. Ploren perquè els hi fa angúnia i diuen, no, si a casa s'ho menja tot, no sé què, dic ja, però no està en un lloc estrany, despullat, i tocant la textura que hi ha del pastís. Això és una mica de psicologia perquè jo crec que els hi passa a molts pares, Sí. Quan és en tema... Menjar o fotos? No, de fotos, que no plora mai, clar, no plora mai perquè no... Clar,
cal explicar aquí la foto del DNI, que Sí, és el que... ja veus tu, no? I foten uns... Oh, i diu, oh, és raro, i no raro. Dic, jo amb una cara que tinc. Sí. Amb una espatlla no conec, clar. Dic, No, jo sempre els hi dic també, quan entren allí hi ha molts que dic, però hi van al metge o alguna cosa, és que fa poc va tindre un trauma al metge, dic, pues normal, entra en un lloc que no sap on és, fosc, perquè el meu estudi, a veure, fosc no és, però clar, dins Sí, no hi ha clar, llum, sí. llavors entren allí, veuen aquells focus, s'acollonen. llavors, la que em va molar molt que va veure que havies fet animals. És el meu gat, Ah, era el teu gat? Sí. Oh. el meu gat, sí, sí. Pues jo vaig voler arrencar, que no vaig arribar a arrencar, un projecte que era de fer... Animals. Sí. Bueno, més que animals, gossos. A mi molt xulo, sempre m'ho pregunten, puc portar... Faig molts amb gossos jo allí, sempre em pregunten, puc portar el gos? Sí, veus, surten molts gossos. Clar, gats i això m'ho diuen, però dic, home, gat és complicat. Aquesta la vaig veure, aquesta em va Sí, encantar. Aquesta era molt xula. Però jo suposo que el contrast que m'agrada a mi fos... A mi el fons negre m'agrada molt. El fons negre normalment disparo amb un foc, amb una pantalla, i el fons blanc amb dos pantalles. Diu... Ah, mira, fa gat, diu, li porto la ment i li destrossa. Els gats, sí, et faria un gat, però és el que et dic, jo tinc gats i jo sé que un gat, no sé que sigui super sociable, no el pots portar en un estudi. No, perquè... Saps? Queda així, allí acollonit i no sé. No, el meu sí, el Pepo sí. Sí, clar, depèn del gat, ja et dic, depèn del gat. Pues diu, l'Andreu també, i la serp? Faria tot, però no em fan gaire gràcia. Diu, Andreu, diu, a veure... Aquest era el de l'any passat? Aquest era el de l'any passat, de decorat. Home, el més pro, per mi, de decorat, que va ser una brutalitat, va ser el del 2020 o 2021. Va ser la caseta. La caseta. La caseta és una brutalitat. Bueno, mira, farem un embaràs. Ah, aquí, bueno, sí. que no vegi cara, sí. Aquestes són xules. Clar, això tampoc, al final, hi ha aquesta noia em deixa compartir, però no tothom et deixa compartir aquest tipus de fotos. Llavors, a vegades també és complicat ensenyar la teva feina quan no et deixen... no tothom et deixa compartir. Sí. Bueno, això la... Aquestes, bueno, fotos de professionals, però amb el Joan va ser molt fàcil. Amb el Joan va ser molt fàcil perquè ell és un artista, no? I al final també em donava ell molt les idees. Ell em va dir, vull aquest tipus de foto, m'agradaria així, amb el fum... Sí. Tipus de fum, no sé què, i jo, doncs, pel tipus de foto que em vaig dir què vols, què busques, doncs hi ha fons negre amb una llum, o sigui, aquest tipus de foto no el veig amb un fons blanc i il·luminadíssim. Està xula. I després les comunions... Bueno, comunions no ens guanyarem la vida aquí amb les comunions, te'n vas una mica cap al sur i sí. Era aquesta la que deies? Ah, bueno, aquesta és molt xula, Charlie, la fàbrica de xocolata. Mira, aquest el podeu entrar al seu perfil i mirar, perquè jo vaig flipar quan el vaig veure en directe. El decorat és molt xulo. El decorat va quedar molt pro. I aquí no surt tot el decorat, després hi havia la banda del columpio, però bueno, aquest per mi era el més xulo. Bueno, em va agradar molt, la Charlie. Bones que em flipen. Molt guais, i amb germanets, ja no te digo nada. I quina és la que deies? Buah, la de Nadal hauries de tirar bastant cap a baix. Bueno, vaig fer un Remember, però ja t'ho has passat ara. Sí? Quin? No, a veure, baixa. Aquí vaig fer un Remember, sí, dels Nadals, no? És això? Aquí... Aquestes, però clar, no sé en quin surt d'aquests tres. És aquest, no? No. Bueno, no ho sé. I aquests tres? Sí. Aquest i aquest són Remembers de Nadals. Aquests? Sí. Sí, aquest i aquest? Sí. No, aquest no. Aquest, però és de Nadal, no aquest? Sí, aquest és Nadal. Aquest va ser fa 2 o 3 anys, no? Això són els Nadals que he fet. Però clar, no sé si surt aquí. Igual no pateixis. Els dels gelats. Que ho busquin, si ens interessa. Sí, entreu al perfil. Que guapa la tieta, molt xulo per ara. El què? No sé qui és. Ivan Good. Que guapa la tieta. Ah, el meu nebot, segur. Vale. Gràcies. Tinc uns quants nebots. Vale, aquí anem veient... Bueno, embarassada, que aquesta l'hem vist abans a la pàgina. Sí, aquesta és a la web, sí. I... De tot, un poc de... També retrat. Bueno, al final et mola molt el retrat. Bueno, a mi el que m'agrada més són els nens, el que et dic. El retrat. I l'enfoc i retocar, Retocar m'agrada molt, molt. Sí,
Jo crec que sí, estic entre un 50 i un 50. Clar, m'agrada retocar fotos que m'agradin, també t'ho dic. A veure, que m'agradin, però que si trobés una feina que em diguessin doncs, estar retocant, no em desagradaria a mi. Home, jo quan Retocar. t'he passat a saludar allí sempre estaré allò amb la taula... No, m'agrada. I a més em foto sèries, m'empapo sèries que la gent diu, però com pots mirar tantes? Dic, doncs, tinc la pantalla del Mac, aquella immensa, i em foto un trosset. Més que escoltar música també m'agrada, però no ho sé, doncs que se'm passa més ràpid. I escolta les sèries? Sí, clar, les escolto més que mirar. Que a vegades alguna sèrie que m'ha agradat l'he tornat a veure i dic, no me'n recordo, però clar, si estic allí retocant, no m'entero a vegades. I quina, mira, ara aprofitaré, diu, estudi exterior, i quina foto et costa, que has dit del retoc, quina costa més de retocar? Doncs no et sabria dir, de retocar. A veure, jo és que a vegades he fet moltes virgueries. Jo d'això d'enganxar i tallar caps quan les foto no es belluga, m'ho demanen bastant, sobretot perquè faig fotos també de classes en una escola, llavors a P3 és com una mica dramàtic que 20 nens sortim tots bé i tinc que enganxar i tallar caps i a vegades et demanen... No és que em costi retocar, se'm dona bastant bé, porto molts anys i m'agrada, no és el que et costi retocar, és el que a vegades et demanen coses que són molt impossibles, no? Perquè tu dius, sí, jo puc enganxar i no sé què, i llavors veuen la foto, aquesta, però clar, l'angle canvia. I jo dic, jo puc canviar una foto, però si és el mateix angle, però clar, només que jo vario una mica, que m'aixequi o baixi o no sé què, ja canvia, i a vegades he fet coses bastant impossibles. De mirar-la jo i dir, això no ho puc fer, llavors em fico a fer-ho i al final ho aconsegueixo. Però és fotut, i sobretot quan m'enviaven fotos, aquest dic de la classe, i m'enviaven fotos fetes amb el mòbil, la llum, i jo deia, mare meva, era com un pastel ficar aquell nen. O sigui, jo he ficat nens en una foto perquè, clar, els nens es fiquen malalts, no van a classe, i enganxar-lo, fins que un dia vaig dir, ja vaig jo a repetir les fotos perquè m'enviaven cada cosa que deia, és que no puc enganxar jo aquest nen aquí. Els deia, de front, o sigui, fica't així, no sé què, no, m'enviaven una foto així, saps? Amb el nen així, i deia, mare de Déu, com he de ficar això? Però això la gent no ho entén. No hi ha manera, i mira que els hi explicava, però... Perquè aquí, o sigui, nosaltres a diferent nivell, és a nivell molt d'usuari, et demanen coses que li dius, si és que encara que ho pugui fer, és que no té cap sentit que ho faci. Però igual, això, i estudi exterior, què t'agrada més? Agradar-me m'agrada més exterior. I amb cada cara llum t'agrada més llum natural? Sí. Bueno, o no? No és que no sé què et sabria dir. Un híbrid. Jo crec que un híbrid, però sí que o sigui, no sé, jo sé que la gent, no és que m'agradi més exterior per mi, a la gent que potser ja conec més i m'és igual, no? Però la gent es sent més còmoda amb exteriors. Sí, que tancats allí. Que anar a fer la foto i dir... Com fer un embaràs, jo crec que d'estudi, als nens és igual, perquè els nens seran naturals on siguin i amb els decorats que faig al final s'ho passen bé. Però amb un embaràs, per exemple, a l'estudi, a no ser que t'agradi posar, és més de posar. No pots fer unes fotos tan naturals, com un exterior, estan parlant... Perquè al final també van a buscar alguna més artístic, no? Clar, però artístic, a vegades la gent es pensa que jo puc fer coses artístiques, però també tenen que ficar de la seva part, saps? Llavors és una mica complicat. Ells veuen una foto i diuen, vull alguna cosa així, vale, sí, jo t'ho puc fer, però a vegades és difícil. Bueno, nosaltres riem quan és un pal que dius... No, a veure, no m'acostuma a passar, sé relaxar bastant a la gent i a mi sempre em diuen me gusta esto, doncs ho intento més o menys fer, que després al final molta gent em diu m'agrada aquesta foto i s'acaben quedant unes altres que els he dit jo de pose, perquè aquella pose amb ells no els hi queda bé. O sigui, tu pots veure una foto superxula amb una panxa no sé què i la puc fer pràcticament igual, però al final els hi agrada una altra. Bueno, perquè no es veuen tant com el sí, jo suposo que recreen mentalment aquella foto i no és... No la veuen igual, sí. Passa. I després anàvem a fotografia, bueno, analògica o digital? Sí. No ho veig. A veure, jo porto molts anys amb... L'analògica m'ho vaig passar molt bé, experimentant els primers anys i això, però ara no em veig, fent analògic de tants anys. Clar, imagina't, porto 20 anys disparant en digital. Fer una boda, què faries? Amb analògic, em moro. Però ja no és pel tema... Home, clar, si costés el mateix, que ja no ho costa, potser m'ho pensaria, però...
el costum de, no, de fer la foto i veure-la i tot. La pregunta, la foto analògica es retocava de boda? De bodes? No ho sé, però a mi em van ensenyar a retocar amb l'ampliadora. Sí. A veure, no és el retoc de la digital, Sí, bé. però sobretot podies fer, doncs, me'n recordo que amb la llum de l'ampliadora nosaltres havíem fet retoc d'il·luminació, de ficar-li més llum en un tros, Vale. que quedava més fosc. Doncs una foto estava una part més exposada o menys, sí. no? Doncs llavors feies com una plantilla Sí. del tros que Sí. havies de subexposar o exposar, i llavors quan calculaves, no? Aquesta surt bé amb 30 segons, aquesta surt bé amb un minut. Llavors feies 30 segons i foties la plantilla Hòstia. al damunt. I jo això ho havia fet. Clar, molts grans retocs no crec que tampoc et donés per fer-ho. Però, bueno, no les pintaven abans les fotos? Ma mare té fotos pintades. Llavors, clar, a veure, el que pots arribar a fer amb el digital, amb l'analògic, no ho pots fer. A mi m'agrada molt retocar. Que sí, que és molt maco i ara ha tornat i la gent li agrada molt, bueno, no ho sé. Jo no sé si podria tornar, segurament. Si comencés m'encantaria i faria fotos, però prefereixo el digital perquè estic acostumada, bàsicament, i veig el que faig. I ara tornar-me a comprar una altra càmera, amb el que m'ha costat la meva, em faria mandra. No, tinc càmeres antigues. Què passa? Que al final, jo què sé, jo anava molt a l'Arpí, l'Arpí va desaparegut. L'Arpí era, el de Barna? Jo no tinc. Bueno, era una botiga supergran que hi havia allà a Barcelona. Al final... Andreu! Sí, Andreu! a l'Arpí. Enciclopèdia! Tot fotogràfica. això... Arpí, diu. Sí, tot això ha desaparegut. Jo havia anat a comprar allí carrets i coses, i jo tinc càmeres antigues, que si trobés carrets d'aquestes càmeres, segurament les faria servir, però és complicat, n'hi ha moltes que ja ni les fan de formats, perquè aquesta que tinc jo de mig format, crec que ho vaig preguntar un cop quan encara estava obert i em van dir que no, que ja no ho feien. Que no ho feien. Doncs d'analògica a digital, que és que ara estava pensant en una altra cosa, perquè me'n vaig per los cerros i no vamos a seguir un guió. Vale, diu, quina càmera objectiu? Perquè Prefereixo? Sí. Jo, la meva òptica que faig servir sempre, a tot arreu, és el 50 mil·límetres. 50. Jo sí, és la que més m'agrada. Clar, a veure, em diries, un teleobjectiu m'he d'allunyar molt jo dels nens. Jo quasi tot el que faig són nens. Llavors, el 50, tant per recent nascuts, totes aquestes fotos és un 50 mil·límetres. Per mi és el que més s'assembla, no?, al potser. Sí. Bueno, ara tinc un 28 que m'agrada molt, que tampoc deforma res, però clar, jo el tipus de fotografia que faig està entre un 28, no, perdona, un 35 ara m'he agafat. He d'estar entre un 35, 50, i ho podria fer amb un tele, que al final em faria més bokeh o no sé què, però clar, els nens tampoc puc estar super lluny i m'agrada molt agafar-los de primer pla, llavors crec que l'òptica, com a molt això, tinc un 85, amb zooms fa molts anys que no treballo, m'agrada l'òptica fixa pel desenfoc que em fa i tot, i et dic, jo crec que amb el 50 és la que em sento més còmode, jo sí. Però ara, llavors, càmera mirrorless? Ara sí, des que l'he descobert. Hi ha alguna que hagis provat que diguis, hòstia, després d'aquesta me'n vaig a... A què? De millor o de pitjor? No, de millor. Clar, sempre millor. Que hagi provat millor? El pitjor ja ens tocarà anar. Bueno, la mirrorless, allò que és la R6, quina és la meva? La 6 o la 5? No sé temps. No, hi ha 5 i 6, no? Sí. Jo tinc la més senzilla, que és la 6, no? La 6. Jo tinc la 6. Jo amb la 6... Ja conec el Gabri que té la 5 i sí, fa vídeos, jo vídeos no en faig. Jo crec que vaig sobrar... Bueno, no sé què facis, no sé, quin tipus de fotografia has de fer. I té una qualitat brutal, ja, la R6. Jo vaig provar la teva, la vaig provar amb el Jordi. Amb el... La mirrorless? Sí. La R6, fent foto de surf. I el foco que hi ha a l'ull, jo flipava. No, és brutal. L'enfoque a l'ojo és el que faig servir jo normalment perquè faig nens. A vegades em passa amb els newborns que, clar, enfoque a l'ojo se'm torna boja perquè com que quasi tots estan dormits, tio, a vegades ho he de treure perquè no hi ha manera de que m'enfoqui bé. I que t'enfoco a la cara o alguna cosa, no?
O simplement fiques el puntual o... Sí, fico el puntual. Ja I està. busco, com que normalment jo els tinc ficats aquí, doncs ja faig així, apreto una mica i si he de... Moc abans la càmera que està movent el foco. Vale. I si no amb la mirrorless tu apretes a la pantalla i t'enfoca on tu li diguis. És tàctil. Que això em passa, que És jo tàctil. no m'acostumo amb la XT4, em passa que no... No, és tàctil, és brutal. Si quan la domines, és brutal, la mirrorless. A mi m'encanta. Perquè jo abans d'aquesta havia tingut la que tenies tu, que era... La Mark 4, No, Mark Sí. 4 era la que li vas vendre el d'allò? No. aquí, La D6 o... A quina li vas vendre? aquí. Ah, no, la 6D. La 6D, no. Clar, No m'agradava gens. t'estava- Per això. T'estava dient perquè la 5, clar, jo ara me'n recordo la que... No, jo vaig començar amb una Mark 3 a l'estudi de Clar. segona mà i em va durar un munt d'anys, super. Clar, La gran, no? Sí. Aquella més gran. L'Ester té la Mark 4, que és la que jo ara, si agafo algun cop, és la que faig servir. Bueno, jo I em va jo molt bé, tenia a mi. aquesta, sí, anava molt bé. Però jo abans d'aquesta tenia la 6D i l'odiava l'enfoque. doncs. Jo odiava l'enfoque, no sé si és que la meva enfocava fatal. No, enfocar. És una càmera d'estudi, La odiava. lenta. No, però l'enfoque no m'enfocava bé. No Ah. era un enfoque nítid. I jo tinc Ah, molta però- mania amb l'enfoque. A la meva, per No, i a la meva sí, Me l'únic la que vaig passa... vendre de seguida, perquè no que- l'odiava. Com vaig començar a fer esport, Sí. era lentíssima. I feies una ràfaga i de la ràfaga te n'enfocava una, dos... Veus? I dius, com pot ser? Que hagi enfocat totes les altres? Si jo et dic que feia un munt de fotos i de 20 em sortien 2 enfocades i Sí. igual, i deia, no ho entenc. Igual que les Perquè l'enfoque estava al mateix L'aleta lloc. de Castell vaig anar pel diari a fer el concurs de Tarragona. L'aleta em vaig perdre un munt. I fotia i era perquè són càmeres lentes. No ho sé, no m'agradava Sí. gens a mi. I et dic, i d'aquesta ja me la vaig vendre i em vaig passar a la mirrorless i jo... L'enfoque és brutal. Diu, aviam, l'Andreu diu... Heu de provar la Fuji i la GFX, la mig format. Ja, sí, provaria, però... 4.000 pavos, Andreu. Quan? 4.000 pavos. Sí, demà me la compro. Andreu! Si a mi el que em falta és pasta en aquest món. Bueno, teniu alguna pregunta, ja que esteu per aquí? Diu, han baixat. Diu, bueno, encara que hagin baixat, 3.500 també se'ns va de preu, Andreu. Ja la llogarem un dia. Per aquí diuen, la de 50 està per 2.000 i pico. I l'objectiu què? Clar, és que tot un drama, clar. Jo vaig començar amb Nikon i em vaig passar Canon amb el digital. Jo digitals crec que ja vaig començar amb Canon o sí que vaig fer el canvi. No, potser vaig començar amb Nikon. I ja em vaig fer el canvi. I, bueno, penso que les dues estan per la mà, però clar, jo canviar totalment de càmera ara, fa una mandra amb els objectius que tinc i les coses que tinc. Bueno, algú més per aquí? Hola, què tal? Hola? Hola. Diu, pues no, sembla que no... Ja, vale. Una alfa val 20.000 euros. Què dius? Andreu? Bueno, diu que val 20.000 euros, no sé qui és. I l'Ivan fa la cara de bitllets, que és un nebot. Jo ja sé, però la tieta, una GFX, Pel Sí. cumpleaños. Regala, regala. Vale. Ara, aquí estem acabant, estem anant molt per feina, Diana? Pim, pam, pum. A mi m'agrada anar per feina. Una cosa, treballar en un event així gran, què tal? Pues rotllo espanavis, Sí, dius? perquè ara m'ha vingut el... Bueno, jo vaig anar fent a poc allí, crec que vaig, no sé quants anys, molts anys, més de 10 anys vaig estar de fotògrafa de l'Espanavis. Al final ja no ho podia fer jo sola perquè era molt heavy allò. Vaig començar a poc, llavors, bueno, al principi potser vas més nerviós, però que et dic, primer me'n recordo que era rotllo, vine a fer fotos 2 o 3 hores. Després d'això, potser els 2 primers anys vaig fer això, després ja em donaven un planning o em deien més o menys els stands i després ja en planning, però clar, jo quan ja portes més de 10 anys, jo anava allí i clar, ja sabia. Sí que fa 2 anys ja vaig dir jo no ho puc fer sola perquè era una brutalitat, o sigui, tenien una sala de conferències, que jo anava divendres i dissabte. Bueno, primer anava dijous, que era quan el muntatge, que després ja hi vaig deixar d'anar. Dijous muntatge, divendres, dissabte i diumenge. Divendres i dissabte hi havia conferències, escenaris amb músics. I a part d'això, 4 halls de carpes, que 2 eren immensos, i després el hall central.
eren, no sé, 300 estants, no sé, una Sí, borrada. quan vaig Feia anar- totes les fotos dels estants, feia els tenderetes de menjar, feia els escenaris, feia les conferències, tot ple de gent, passa per allà al mig. A l'últim any dic, és que no... Dic, no puc, tio, no puc, era heavy. Però bé, a mi m'agradava, a veure, al final, doncs, com tot, no? Els primers anys me'n recordo que fumaven molt la gent i que sorties d'allí els últims anys ja no tant, el que és a dins, no? Pues i sobretot pues, els focus de les llums, tota castanya entre el fumar i tot, sorties d'allí grogui. Després ja van deixar o no es fumava tant i les llums aquelles ja no les fotien, eren de leds i ja no cremaven tant. Clar, però entre la calor, el fum i tot, deies, mare meva. Me'n recordo quan venien a demanar el daiquiri, em demanava... daiquiris. I es fotia com un sirop i dic, què fot aquest? Un guiri. Un guiri, I el segon dia li dic, what is this? marihuana, no? No, THC líquid. I aquest, pues clar, si es fotia cada dia 4 o 5 daiquiris. Bueno, i m'ho passava bé allí, perquè la gent va de bon rotllo, la fira aquesta. La veritat que és bon rotllo. I és l'única fira que he fet, però bueno, suposo perquè, mira, em coneixien i portava tants anys allò fent allò, Sí. que bé. No, I eventos per aquí, has fet no em així gran? desagrada. Eventos grans... No, jo crec que és el més gran que he fet. Molt gran, Sí, molt gran. Però jo vaig flipar quan em va portar allí el Diego, vaig dir, uai, Tampoc m'hi dedicaria, no és una cosa que m'agradi. de fer eventos, la típica... O sigui, fer fires no fer fires, no m'agrada. Jo dic, igual que dic fires, Sí. perquè allò és una fira, no? Però jo dic, els fotògrafs, per exemple, que fan temporades de concerts, Sí, això sí que m'agradaria. festival, però clar, són 2 o 3 dies a... Bueno, estic Sí? acostumada. Allí em fotia no sé quants quilòmetres, era brutal. Bueno, clar, jo era de 10 del matí fins a les 8 del tarda, sense no stop, o sigui, parar per seure. No stop et dic fins que em van rebaixar la feina, o sigui, jo acabava destrossada. I al final nosaltres, no sé, clar, 3 dies de festival no stop, jo crec que ara encara ho podria fer, clar, al final et vas fent gran, no? Tots ens fem grans, però tu i jo hem fet bodes que hem estat Sí. allí 12 hores non-stop, No, stop. i a l'endemà t'has fet una merda. Bueno, no t'aguanten ni els pets, que diu. Però bueno, però si ho has de fer, doncs ho fas, és el que hi ha. Sí. No, jo prefereixo un festival que una boda, Jo... Bueno, sí, suposo que és diferent, perquè pots anar parant o... La boda és que al final no descanses. Jo és que la boda a mi el que em ratlla molt és la pressió Mhm. dels moments importants. Bueno, sí, a mi em passava, ja no, ara ja no em passa. A mi no em passa quan vaig de fotògraf. Si vaig en vídeo, que és quan vaig... Sí? Jo sempre l'he dit a l'Ester. Jo amb la foto vaig sola, també. No, però que amb la foto no... No et passa. És amb el vídeo, només quan vaig en vídeo i ja arribo quan són les entrades, les sortides, Sí. i sempre també ho parlàvem amb el Benja, que la cerimònia em costava... Era una cosa que si jo pogués treure de la boda, Bueno, sí, clar, a veure, és un tostón. no, però tot perquè em satura. Sí. Sí, perquè no sé ben bé si tenim 2 càmeres encara de 3, però si estàs una, què plano faig? Perquè, clar, al final... Jo, a mi, recordo, clar, a bodes, quan faig, abans d'obrir l'estudi és el que potser havia fet més, així com a extra. A part de tindre el petit estudi que tenia a casa, doncs, potser era el que feia més. I jo recordo fins potser als 2 o 3 més d'obrir l'estudi, als 2 o 3 anys, jo el dia abans quasi no dormia, uns nervis, perquè clar, és una cosa molt important. Jo tinc 2 càmeres exclusivament per quan vaig a fer bodes, per si se'm peta una fent la boda, tindrà l'altra. O sigui, jo em vaig comprar una càmera de segona mà exclusivament, o vaig agafar un segon cos per les bodes. Perquè si jo tinc un aven o alguna cosa, doncs mira, bueno, i per navis, no? Potser. Però la tinc per això, i jo no dormia el dia abans, i al final va arribar un punt que vaig dir, ho faré igual. Bueno, i suposo que el anar-ho fent i se't treu aquesta por i aquesta angoixa. No sé, però ho passava realment malament. Les teves estan una mica abans de les bodes, com tampoc és que en fem moltes, en fem molt poques. Bueno, jo tampoc en faig ara, com en fèiem abans, o sigui, que la gent no es casa. Mira, l'any que vaig fer més bodes va ser el 2020. O sigui, sí, 2020, no, 2021, el post-Covid, no va ser? No sé, l'any que vaig fer 2 amb tu, va ser? Sí, 21, no? Devia ser. No me'n recordo. O sigui, pel Covid van anul·lar un munt, devia ser el 21. El 21 és l'any que he fet més bodes. Sí, un munt de bodes. I ara torna a estar parat. Segur que es casa, la gent, però torna a estar bastant parat. Nosaltres hem fet, amb aquest que feia el Benja, era una barbaritat que li van passar de boda. Sí, m'ho va comentar.
però jo, a mi el que et dic em satura. A part de mal pagat, perquè dius... No, clar, tot és... Però, Bueno, a mi les bodes no és una cosa, no és una cosa que sinó en m'encanti, general, sí. que l'estrès que agafes, el nivell, el gasto que has de fer, Sí. perquè si vols anar a fer una boda bé, has de portar 2 fotos... Sí, sí, sí. Bueno, però la gent tampoc ho valora, això, al final. No. Bueno, i l'edició, tu quantes hores... Quan trigues a fer una boda? Pues depèn, si vaig tot el dia, si vaig algunes hores, però... Una boda sencera? Una boda sencera, rotllo 10 hores, que és el que més Sí. o menys duren, doncs després puc estar... A veure, jo faig una preedició. S'ha de dir també a les bodes, jo no edito, o sigui, faig una preedició, no les edito com aquestes No, fotos però a fer la tria i Sí, doncs no sé, potser estic 3 dies. 3 dies a 8 hores diàries, no. Sí, Però depèn. 25 hores. Sí, sí. Ah, i la penya et diu, no, és que por 10 horas cobras. No, perdona, cobro més... Ara hi vaig ràpida, I potser trigo 2, no ho sé, però, Bueno, però però- uns 3 dies segur. Però Entre fica, triar-les... 35 hores de boda. Sí, sí, sí. Que la gent només et veu aquelles 10 hores. No, a veure, és entre triar les que sí que no. Fer una preedició, ficar la llum bé, calibrar, no sé què, doncs sí, potser estic 3 dies. No. I el dia que es fan les fotos? I el dia que... No, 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 tots són diners, sí, però és igual. Però les feines artístiques estan poc valorades des de sempre. A veure què passa aquí. Doncs, t'acabarem una més i ens anem a les 2 finals, Diana. Vale. A les 2 finals Sí. no les veig. No, diu... No. No. No, ara, mira, aprofitaré, fotògraf, tu tens, i aprofitant per la botiga, perquè aquesta no li havia fet a ningú, però tu que imprimeixes, t'agrada fotos, quin paper és el que més t'agrada a tu per fer fotografia? O creus que depèn? Paper per imprimir. Sí, en quina... A mi no m'agrada el brillo, l'odio, el brillo. Que potser queden bé les fotos amb brillo, però l'odio, no ho sé, bueno, sempre he sigut més de mates que de brillos. Hi ha algun paper, allò que diguis, en exclusiu, que diguis... Hòstia, no ho sé, jo tinc la DNP, Sí? i la DNP per mi té una qualitat brutal, però com a impressora sí, per tindre'm una botigueta petita, o sigui, no és una superimpressora ni un plotter. I no sé, el que gasto jo és el de la DNP i la veritat que dona molts bons resultats. Tipus paper d'imprimir no et sabria dir, perquè tampoc he provat gaire cosa. I quan has fet, per exemple, quan has fet les exposicions dels Diables, que m'has dit que havies fet, Ho havia imprès amb... Bueno, jo sempre imprimia amb... No és el lustre, és el semiglós. el que tenia, no, els de textura. el parlat. No, com és es que aquí diu? no en dic, jo sé quin diu, jo l'havia utilitzat. Però no el es diu quadrat. parlat. No, ja sé quin dius. Amb textura Sí. feia servir, però bueno, és o mate o aquest que et dic amb frestura, que ara no em surt el nom. Sí, però sé Silk? quin No, dius Silk perquè no jo... es diu Silk, no. No, jo l'havia tingut aviam, Andreu. Andreu, agenda. Agenda? No sé com es diu. Ara no me'n recordo. Si ho veig Nosaltres l'havíem tingut de Kodak. Que no sé Però saps com quin es et deia. dic, no? Sí, Que tenia com textureta. Aquest m'agradava, perquè tampoc perdia qualitat. Perquè hi ha gent que li agrada molt imprimir amb paper de... Bueno, pa gusto los colores, sempre dic jo, Però clar, també depèn molt el tipus de foto amb quin paper l'imprimeixes, perquè també hi ha els papers aquests de cotó Tot que això. són rotllo més artístics. Sí. Clar, per imprimir una foto amb aquest paper, doncs aquestes potser més blanquetes de Newport quedarien bé, però si vull imprimir unes diables amb aquest paper no ho veig. Llavors, amb aquestes dels diables sí que ho vaig imprimir amb aquest de la textura i quedaven molt xules, però bueno, jo, paper, ja et dic, menys el brillant, lustre, el que vulguis. Però bueno, no sé, mai m'ha agradat el brillant i penso que la que li toques una mica ja et queda la ditada Ja de allí tot, vale. i per això no m'agrada, bàsicament, perquè el trobo més brut. Més brut. Bueno, brut perquè clar, si has de penjar una foto allí que no tocarà ningú, superbé, però jo no faré un àlbum amb brillant, perquè em vindran, perquè la gent és així, em vindran a la setmana i em diran és que està tot manchado. Hombre, claro. Si la medio lo dedo... Clar. I amb les fotos igual. Jo tot ho imprimeixo en mate. Vale. Que el mate, amb la DNP que tinc, no fa res més que fotre-li una pantalla. Quan fa la foto, llavors li fot una pantalla damunt. un crepat. Llavors què fa? Doncs ho protegeix. Sí. Vulguis o no et protegeix la foto. Nosaltres aquesta no la fem servir perquè les bobines ens casca el... La pel·lícula aquesta, Sí. Clar, llavors nosaltres ja diem que no tenim mate. mate, directament, perquè li fa la textura
Però aquestes de plotter... Però per això és plotter. Ah, vale, Jo no dic pas amb la- les petites. sí. Bueno, doncs ja està. No, el plotter sí. El plotter, si jo fos Dic, per perquè mi... a mi em passa les grans i no són brillants, eh? No, bueno, és un semigloss. És un semi. Bueno, és un... sí, la que fa jo, que et dic que és mate, tampoc és mate, vale, eh? vale. Li fica la pel·lículeta aquesta. Pues a mi em molaria tenir 3 o 4 papers. L'únic que Ja. els plotters aquests és una merda. perquè Canviar-ho. Canviar-ho, carrega tot. En canvi l'altre, que aquell carregava, només l'havia de passar una mica, a l'antic, però aquest és com una DNP, Sí. que li fots el rotllo, carrega Sí. i és un follon. Però és tèrmic, aquest? No. A la DNP és tèrmic. És com aquest, com el de Kodak. Mm. Però aquell molaria tenir, doncs, jo què sé, pillo un rotllo de Hanemule per quan ve algun fotògraf i tenir 3 o 4 papers per... Ja, xulos. Sí. Però bueno. A ver, ¿cómo vamos, chats? Ja se n'ha dormit. Hem anat bé i ara... Pues bueno, ara sí ja comencem al tram final. El tram final. Al final que són les 2 preguntes, és que ens queden 4 minuts, o sigui... Bueno, està bé, eh? Sí. Vale, aviam, aquí, que això em va dir un consell per a algú que tot comença. Consell, amb la fotografia? Buah, està el tema molt complicat. Això és un tema, que tu vas dir que parlaríem. El tema IAS és com una mica acollonant amb el Vera. Que no s'acabarà mai la fotografia, que hi haurà fotògrafs... Bueno, no ho sé, tot és relatiu, perquè s'han acabat un munt de professions que existien, que no crec que s'acabin perquè tothom necessita, o sigui, ningú... tota la gent són cracs fent fotos, no? O que són cracs que se'ls doni bé fer fotos, o hi ha gent que prefereix pagar perquè li facin alguna cosa, sempre hi haurà, però que les IAs fan por, fan molta por. Fan molta por perquè ja el que estan fent només treure-ho, bueno, només treure-ho, que deu fer anys que ho maquinen i ho munten i tot, però jo crec que en qüestió de 5 anys això, el que farà una IA serà brutal. Sí. Jo crec que serà Jo impressionant. em foto depèn de què, si te'n vas a producte segur. Bueno, un producte hi ha persones, a mi, jo per què no ho toco i per què no d'això? Hi ha gent que ja fa virgueries amb les IAs. Però ja a mi m'han dit que tu et fas un selfie amb el mòbil i li dius hazme una foto que no tenen qualitat, avui en dia no tenen qualitat si no pagues. No, però no per la qualitat, jo dic perquè no és real. O sigui... Bueno, però hi ha gent que... La gent jove, jo tinc molts nebots, a la gent jove li és igual la realitat. Clar, però si no es foten 40.000 filtres per Instagram, doncs el mateix. Quina realitat, els és igual. Sí, jo crec que l'única fotografia que sobreviurà és la del periodisme. Bueno, perquè és l'única real bueno, que no fotoperiodisme o newborns, com això que faig també, que sí. La família, o sigui, el que és de persona, allò, però tot el que és producte, marca, publicitat... Sí, o fotos de Nadal, et dic, li faran la foto al nen al menjador i li fotran al fondo. En foto que diu, esto tiene más pintadilla que... Sí, però ara ho veus a Mia, però és que ara ja veus vídeos que no saps si són de veritat o són de mentira. Ara ficaré una prova. No? Això em sembla que t'ho he explicat. No ho sé. Home, però si això passa ara, d'aquí 5 anys, què? Si mon germà sempre em diu d'aquí uns anys tu arribaràs a casa i li diràs a la tele, no? Fes-me, perquè mon germà és molt friqui d'aquestes coses i de seguida que van sortir les IAs ja va fer un curs i tot, i diu d'aquí uns anys tu arribaràs a casa i li diràs a la tele hazme una pel·lícula con Brad Pitt, Michelle Pfeiffer, que vaya de no sé qué, que dure tanto, i farà res, i et farà la pel·lícula. Sí. L'únic que sempre el quedarà la foto, que no... O sigui, jo crec que... La foto real, que sigui, jo t'entenc. Que no et podrà substituir, però n'hi haurà molta, que hi ha molta gent que perdrà la feina. Sí, moltíssima. Això parlava... Bueno, ja estan perdent feines per IAs. No de fotografia, ara no parlo de fotografia, però hi ha molta gent que ha perdut la feina i la perdrà. Bueno, això parlava, jo segueixo molt a un fotoperiodista del Congrés, que aquest va parlant de temes, i ell parlava que quan van fer el canvi al carret i al digital, ja va haver una fumada. Diu, el hecho es saber adaptar-te. Sí, passa que hi ha gent que s'adapta més als canvis i hi ha gent que menys. Jo sóc bastant reàcia, i mira que faig moltes coses amb el Photoshop, però jo penso com tu, que una foto al final, si jo creo records, han de ser records verídics. No d'això, què vols dir, si és veritat o no? Perquè ets tu? Sí, això és veritat i vam anar a la muntanya i vam anar a buscar bolets,
La pregunta, els bolets són reals? No. Aquests bolets no són reals. No són reals, però la gent s'ho ha cregut tothom. No són reals perquè jo vaig a buscar bolets i això no sé què collons té a sobre. No, Té com sorra, sembla. No, això són fredolics. Ja, bueno, però mira quina pinta tenen els fredolics. Pues aquí, boletaires i tot. Nosaltres perquè vam fer broma, però és el nivell de gent que... Bueno, clar, si és que et dic que jo veig coses que dius, és veritat o no és veritat? I saps que no és veritat perquè són bajanades i són barbaritats de coses. Ara va sortir aquest, el de Venezuela, el Maduro. Maduro. Em van passar un de gags. Bueno, em van passar el reel que Sí. havia per ahí. Era un triste, o sigui, Bueno. que deies... Però clar, diu això, tu no et diuen res i dius... Bueno, la gent gran, ves, a mi em passa molt. Ma mare a vegades veu coses, dic, que això no sabem si és veritat o no, que ens ho creiem tot. Bueno, perquè ara és... Bueno, les fake news. Sí. Vamos a veure, què diu? Aviam, els treballs físics no corren perill. Això, tu no vot. A curt plaç, però tot el que funcioni amb tecnologia ja veurem en uns quants anys. No, clar, doncs el que dic jo. I el meu és tecnologia, al final. Ara, perquè és digital. Però jo tornaré al meu gremi, el carnisser, Ja, vinga, ja està. i ja està allí a destripar. No, a veure, jo segurament sí, puc seguir tenint feina, però clar, ja tinc una edat també que al final dius he d'estar patint ara i llavors no sé què faré amb la meva vida. No sé si continuaré amb això o no, perquè, bueno, amb l'edat que tinc, o ara faré un plantejament o m'espero a enfonsar-me amb la resta del món que fa fotografia. Que segurament podré sobreviure, sí, que potser si gastés més diners en publicitat, no sé què, potser tindria més feina? Doncs no ho sé, no ho sé. O el que em gasto en publicitat després, el que guanyo. Sí. Llavors, quin sentit té? Jo estic una mica passiu perquè nosaltres al final amb la botiga Sí. no depens tant de la No. fotografia, que és el que parlem, no ets fotògraf 100% les Sí. 24 hores. Llavors a mi és una mica... Bueno, ja vindrà. No, sempre imprimiran, clar. És no, diferent. això. Mira, nosaltres el dia que ens treguin la fotocarnet Ah, sí, no trigaran gaire, i la impressió pensa que nosaltres fotem molta canya però pels packs. Però que és d'impressió, o sigui, Bueno, tu pensa que jo puc atendre un dia 20 persones i fer 30 euros. Bueno, perquè internet fa molt de mal en tot en general, és com les botigues. No, perquè nosaltres els packs, per exemple, si tu mires a internet, el preu del pack el tenim més barat que Més internet. barat que a qualsevol lloc. Sí. No, que a qualsevol lloc no, però que a la gran majoria de Vale. llocs o està a la part. El fet, És instantani, tindreu el moment, clar. no, i que la gent no, o sigui, no imprimeix tant. O sigui, No, d'imprimir, no imprimeixen res. llavors això, la que treuen el percentatge del DNI, el treuen... No, jo li dic, només dur l'aviso, dic, el dia que nos quiten la foto de DNI, despedidos de nosotros. Però el DNI jo crec que no trigaran gaire perquè mira el carnet de conduir. No, però això és un error. És com, l'error és que els nens no els poden fer. Els bebès no els poden fer. Els discapacitats no els poden No fer. es poden fer. No, perquè no... No tenen paciència per fer I això. no tenen... O sigui, si un DNI dura, em sembla que són cada 12 minuts, tu a vegades aquí trigues un quart d'hora per fer la foto. No, millor, si no ho poden fer. Clar, per això no ho han fet ja. Si no, El carnet de conduir és diferent, sí. és clar, veritat, perquè tens arriba raó. un adult, 60, Mm. però els bebès... Bueno, ja van comprar les cabines... Bueno, els bebès algun n'he fet jo, i és com quan no aguanten el cap, els faig estirats. Clar, nosaltres li fem fer així, el mateix, Clar. però amb la mà, perquè no tenim espai. Però clar, treu-li, a vegades pots treu-li el fum, treu-li la mà, pues, això és com que miren, com van a mirar? Ven tu a fer-la, coño. Sí, sí. Però bueno, que Mirem la entenem... càmera. Bueno, els bebès no acostumen a fotre problemes al DNI. Sí, a nosaltres ens deien que no estava mirando la càmera, però com va a mirar si tiene 2 serio? setmanes? Sí, sí. Hòstia, a mi no m'ha vingut mai, perquè jo sí que n'he fet molts, però quan em venen a fer la foto, em diuen, li pots fer la del DNI? I dic, vinga, va, doncs mai m'ha vingut ningú. Perquè ja li deus fer bé, Però perquè no miraven, però és que hi ha bebès que no miren. Aquí nosaltres, que si no hi veuen. Bueno, tu ja un dia ho parles amb l'Estet, estem aquí i estem per mitja hora, perquè estan allí i miren cap allà, miren cap aquí. Ah, sí, bueno. Que s'adorm, que s'aixeca. Que diu, fins que arriba una que surt a tiro, que dius, la mare va dir, por fin. Dispara un munt allí, hauries de comprar un coixinet i estirar-lo, que és com faig jo. Ah, si ens ho diuen, però no, aquí no hi ha espai, No. fotre'l aquí baix.
Bueno, Diana, esto ya está la última pregunta, ¿eh? La última, veus? Jo soc ràpida. Home, ràpida, ràpida. Portem quasi una hora i mitja, eh? Quasi no. Sí, home, són menys 10 ara. No, bueno, menys quart. No és quart, menys 10... Sí, una hora i mitja, una hora i 20. Un fotògraf que coneguis, que t'agradaria que passés per aquí. Bueno, que sigui de Calafell, no? De Calafell o Rodalies, perquè ara ja una mica ja comencem a tancar la zona amb el... Clar, ara has vingut tu. Bueno, aquí a Calafell, que així que els conegui, que tingui tracte jo amb ells i que... Un que potser no has tingut, perquè no les he vist totes, ho sento, les entrevistes, que potser no... Bueno, totes n'hi ha 3, eh? O sigui, Bueno, però que sigui així diferent, Sí. Seria el Jordi Benítez. No, sé No, si ja està. ja el tens? Sí. Ai. Un altre. D'aigua. Tinc, te'ls dic per... Tinc I el Gabriel? el Gabriel el tinc, També? el Doncs Jordi mira, Benítez el que et anava a dir. i el Pere. El Pere El Pere Arnaldo. Arnaldo. Doncs mira, ja no te'n dic cap més. Els dos que et anava a dir. Ara te diu. Home, seria molt bo, però clar, aquest home no sé ni on para, perquè crec que és el Vendrell. Jo, clar, tinc molta memòria de les fotos de Calafell, era el senyor Méndez, que anava per les cases, Hòstia, el Méndez, feia no. les fotos. Està viu, eh? Està viu? Sí, Que anem a apuntar. Vendrell. Méndez. Hòstia, el Vendrell, clar, no sé si et vindria o no o què, però jo crec que sí. Però el senyor Méndez era el mític fotògraf de Calafell, no sé si Vendrell també era ell, no crec, no? No, allí era Buixens. aquí, ja. Però aquest home doncs, veia les fotos a tot arreu i després et venia a casa a vendre-les. Jo el recordo arribar a casa amb el seu carpesano de fotos, Quin edat té per això? doncs gran, Hi ha una altra cosa... que no ho sé, 80, no ho sé. Clar, si està bé O encara més. podrà venir, però si no... Bueno, per això et dic, clar, dius algú, dic, home, aquest home és mític de Calafell almenys, però els altres dos que t'he dit ja venen, doncs ja res. Clar, jo vaig pensar una miqueta així, en tema més fotografia professional. Sí, Vaig pensar al Gabri, el Jordi. a més toqueu tots pals diferents, Sí. el Jordi i el Pere Arnaldo. El Pere Arnaldo, de fet, me'l va dir l'Ester ja el coneixia, Sí. perquè era amic i passa per aquí a la botiga, però me'l va dir el primer, el Raül Gallego, que havia fet una exposició amb ell, o no sé què, ho va dir. Jo el conec també. Pues bien, tens un bon elenco. Sí, home, digo, Una mica de aquí, tot, una tocar mica de tots els tot. palos, El Jordi Mira. és molt bo, fa molt bé el Jordi les fotos Jordi, aquàtiques. sí, ara em va ensenyar les fotos d'allà, Ah, que va estar de viatge, no? Clar, No l'he vist fa dies. a les Maldives, no, Jordi, Però, clar, el Jordi també veia un. Clar, el Jordi fa temps em va trucar, quan em va trucar em va escriure, si volia anar, jo vaig fer unes fotos als buos, a Torredembarra. El bot. No, als buos, Ah, els buos. No, No, el no. bot. Dic els buos. Al bot. Els buos a Torredembarra. Sí, m'ho vaig passar molt bé. I no és un... No era un macroescenari, que dic, allò de fer fotos que... Jo sí vaig fer un disc als buos dels primers discos. Però Les quan era fotos buos eren o quan era meves. subjudis, un d'aquests o no? Quan era buos, crec, uns que sortien al castell, però fa un huevo d'anys, molts anys, els primers discs que era, jo crec que era buos. Jo no et sé dir el nom del disc, soc un desastre en aquest aspecte, però unes fotos que sortien al castell de Calafell, però de fa, no sé, potser fa 20 anys, de les fotos. Hòstia, Sí. No, doncs poder eren subjudis? No, eren buos ja. És que clar, el fotògraf, clar, de grups de per aquí... Jo els hi havia fet, si te'n recordes, el Ramon Velasco, hòstia, la banda del cotxe amarillo, era o no? Com es deia? No, el submarino Submarino, era? amarillo? No era cotxe amarillo, perquè els hi vaig fer amb un cotxe groc. Cotxe... Jo els havia anat empalmada a Banyeres. Els hi havia fet fotos molt xules, jo. Clar, sí que eren les que rodaven... Sí, que anàvem amb un cotxe i sortien així tots com corrents. Pues com es deien, tio? Jo me'n recordo... Cotxe amarillo, crec que era algú. D'empalmar de Banyeres. No eren bons, eren molt bons. Oi, el Ramon ja... Versions, bueno, el Ramon allí amb el Rei León. El Lion King. Lion King. Bueno, xat, va, feu alguna pregunteta i ens despedim. Que estem aquí de xàxara. Diu, aviam si... Ah, no, diu... Bueno, diu, hi ha algú? ¿Hay alguien? ¿Hay alguien? Hola? Home, a veure hi són, L'únic que sí que ha baixat... Ah, mira, sí, tu nebot.
Teniu alguna pregunta a la tieta abans de marxar? Va, algú que vulguis saber? Una pregunta. Diu, bueno, riuen... Bueno, Diana. No sap què preguntar-me de fotos. No. Diu, ja la conec bastant, només dic que és la millor de totes. Gràcies, carinyo. Molt Jo bé. també t'estimo. Pues bueno, Diana, fem una cosa, despedim, perquè jo crec ja, sí, mira, 1 hora i mitja, Ja ho tenim tot fet, ho aquí. tenim fet. Estem Bueno. ara ja una mica calmats, també, estem allò... Sí, ha passat les Navidades, la post-Navidad i a la cuesta d'enero. Va, l'última pregunta, què? Una campanya és estressant? Molt. Campanya de Nadal és el que em dona més feina o més rentabilitat no al negoci, però és Clar. molt dura. Clar, i la pregunta, perquè jo sempre, que això quedarà, almenys quedarà gravat, Sí. o sigui, el que és supercuriós és que una campanya comença a l'octubre, octubre-novembre, Bueno, és el que li és costa... per les entregues, entenc, no? Sí, és el... i, bueno, i per la quantitat de fotos. Això és el que li costa molt entendre a la gent i em costava, i ja els he acostumat. Però jo començo a fer fotos, normalment la campanya de Nadal, les fotos, el decorat ja l'he de tindre fet a finals d'agost, principis de setembre. Per fer la... De setembre per fer les fotos de prova, fer tota la campanya, enviar-ho, que em facin les reserves, com a molt a l'11 de setembre, que és un dia festiu, intento enviar perquè hi ha gent que ho fa a l'agost, fotògrafs, que jo flipo, dic, malament, amb la calor que fa, que al setembre ja em fa, enviar fotos de Nadal. Jo intento enviar-ho l'11 de setembre perquè és un dia que tothom més o menys té festa i té temps per fer les reserves, i la campanya la faig del 15 d'octubre al 15 de novembre. Això, els nens que són més grans, quasi tots ho faig aquest mes. I després, a finals de l'última de novembre i el pont de desembre, faig els bebitos, que potser canvien més. Vale. Però és per tema, perquè faig moltes, que potser faig... Clar, mínim, jo crec que aquest any n'he fet unes 70 o 80, però hi va haver un any que em vaig fer 150. Sí. Per això dic que també la feina m'ha anat baixant. Jo ara miro feina que el post-Covid, o sigui, jo vaig al·lucinar, que em deien la crisi, jo vaig treballar com mai. No sé, la gent no sortia, tenia molts diners estalviats i ara, aquests anys, m'ha anat baixant una mica la feina. Jo, clar, la post-Covid que t'he dit, que és la campanya que vaig fer de la caseta, que va agradar molt la caseta amb el trineu, vaig fer 150 sessions, o 120, 150, no sé, una borrada. Dic 150 i potser eren 130, no ho sé. Sí, però era una barbaritat. És una barbaritat. Sí, una barbaritat. Clar, les sessions quan duraven? Sessions? Bueno, depèn dels nens, sempre ho dic. Quan em diuen, ¿cuánto dura una sesión? Depende del niño. Clar, però... 20 minuts, mitja hora. Vale. Jo les faig o sigui, jo reservo d'hora en hora. Vale. No em vull agobiar i així també descanso. Els nens tampoc jo els tinc que agobiar, perquè a vegades hi ha nens que no volen fer la foto. Normalment ja els conec amb tots, però clar, tinc que tindre un marge per si m'arriben tard, per si me la lia el nen. Sí, però que dius que o sigui, tu comptes una hora que la pots fer servir per... Sí. Vale. No, i si marxa abans, doncs jo retoco galeries, faig preseleccions, el que sigui. Però després s'han de triar totes aquestes galeries, s'han de muntar totes les postals, àlbums, boles, el que facin, molts extras, i tenir-ho pel dia de Nadal. Aquí són bé la feina. Bueno, aquí són bé el que agafa hora a última hora i les vol tindre el primer, o el que triga molt en triar i quan les ha triat ja quan ho tindràs. I és l'estrès de dir, hòstia, tu... Es porta, ja estic acostumada. Són coses d'aquelles que dius, les has de viure per entendre-les. És complicat. Et dic, i aquest any em vaig fer 70, doncs clar, gestionar 70 sessions, la gent el que no entén és que et truquen un 20 de desembre per fer una sessió de Nadal i els hi dius que no, i no ho entenen. I dius, no, jo no faig una foto i te la imprimeixo i monto una postal així, pim-pam, o sigui, tinc més gent. Clients. Nosaltres quan va ser al final vam donar 2 o 3 que dèiem truca. Sí, em va trucar algú i li va dir que no. Clar, jo li deia, però ja li deia jo, dic, el que no sé si t'agafarà, dic, tu prova, però per provar, però clar, dic, la penya venia al final. Bueno, quan es desperten, si és lo normal. Desperten
Que jo, que mira, que et diguin alguna cosa... Aquest any encara vaig agafar, però que eren clients meus, algú que em va trucar, jo que sé, el 5, 6 de desembre, però és que em truquen el 15 de desembre. Bueno, i que són clients que ja tens una confiança, una esquena... I et puc fer, mira, perquè potser vaig acabar ràpid l'altre, però clar, també depèn molt dels timings i de la feina que jo tingui i el que em falti. Jo ja ho veig, no? Pues em falta tanta feina, no sé què, o els hi dic, vale, t'ho faig, però no et faré ni àlbum, ni boles, ni res, et faré les postals i ja està. El que no em dona la vida. Perquè no arriba, o sigui, jo tinc, a més les comandes, que això tampoc ho entén la gent, jo les postals perquè les faig aquí a Calafell, no? Les postals impreses, però jo el que és uns àlbumets que faig de fotos digitals i unes boles de fusta, jo puc demanar fins al 9-10 de desembre, després ja no m'arriba. Que a nosaltres ens passa en el laboratori, depèn el producte o el que sigui. Sí. Aquest encara s'espavilava una mica més, però era fins al 15... Jo ni això, Va haver un any que també el 10-11 ja ens donava per Reis. Sí. Clar, jo li deia, és que, pensa, com tu, clar. Dic, i al laboratori, on t'ho imprimeixen, ja... No, diuen que no, i és normal. Bueno, que no ja ho saben de cada any, saben fins on arriben, clar. I no, la veritat que jo sempre ho envio en plaç i el que no els dic que no, doncs és que no, ja està. És que no hi ha més. Ja està. Clar. Això apunteu-ho. Apunteu. Pues bueno, Diana. Mira, espera, Raúl Gallego. Que estan sopant. Que aprofiti. Vale, diu, de tots els... Bueno, aviam, aquí una altra pregunta. Mira, que ara s'animen, vinga. De tots els tipus de fotos que fas, si només si tinguessis que triar un, quin seria? Newborns. No molesten. Bueno, no molesten. Els pares diuen... A mi no em molesten. A vegades algun pare... No, és broma. Bueno, no ho sé, perquè m'agraden, crec que se'm donen bé i no sé, no molesten, ho dic en el sentit de que si el saps fer, si el saps adormir, hi ha molts pares que sempre em diuen quan no duerma te vendré a buscar, i dic sí, bueno, i amb alguns li dic en conya, és que l'he drogat quan no em veies, no, és broma, no els drogo, però al final sempre ho dic, el fer newborns és l'experiència, la paciència i sobretot l'haver-ne fet molts i estar tranquil, i llavors els bebès ho noten tot, si tu estàs nerviós ho noten, i com que ja no em fico nerviosa, doncs la mar de tranquils. I et xumet amb ron, no? Bueno, ara amb el rotllo de la teta i que no els donen xumet, ho passo molt malament, perquè la majoria és no. Ara és que hi ha moltes manies, ara, però bueno, això no m'hi puc ficar jo. Les mames són les mames. I ara per aquí, un nebot diu... Mira, que aviam, espera. Diu, es nota, per mi és el tipus de fotos teva que més m'agrada. De què? El Raül. De Newborn, gràcies. I el teu nebot diu, pregunta ràpida. Quina és la franja d'edat més sovint de la teva clientela? O sigui, suposo quina és la mitja d'edat que tens més. No sé, nens petits, no? Clar, a veure, vaig començar amb nens... O sigui, jo sí que sé que, per exemple, al final els nens, quan diuen prou, no vull més fotos, és prou, no vull més fotos. Normalment, les nenes els agraden més les fotos que els nens. I llavors, ho dic per als nens, que jo porto des del 2013, porto 12 anys, llavors tinc nens que els he vist néixer i encara venen a fer fotos. I els nens es cansen abans que les nenes. Llavors, clar, la franja d'edat és molt relativa, però... Normalment, els pares que fan més fotos, els nens, és de recent nascuts fins als 5-6 anys. O fins als 10, perquè et dic, hi ha pares que ho fan... Passar la comunió, no? Sí, però que aquí comunions... No, res. Aquí comunions... Aquest any em sembla que n'he fet 4, és horrorós, no fan la comunió aquí. La fan potser 10 nens a la platja, a la meitat no fan fotos. I els altres ho van amb un altre, o els hi fan la família, o sigui, és que no hi ha mercat de comunions. Bueno, de fet va haver un any que no va haver comunions a Vendrell. El del Covid. No va ser el del Covid? Ah, no, sí, va ser aquell any del Fullon, m'ho vas dir, sí. Que dic, molt res. Sí, que m'ho vas dir. Bueno, però ho he de seguir mossèn. Anem aquí, vale. Pues bueno,
Algú més? Diu, alguien por aquí, respire? Sí, per cert, quina mitja d'edat tens? Perquè... L'edat? De 6 a 10. Ai, de naixement a 10, no? Sí, com a molt, diria jo. I aviam... Pues bueno, jo crec que ara sí que aprofiti la gent que està sopant, que jo crec que la majoria per hora Estan sopant, ara anirem a sopar. Aquest també havia plantejat jo de canviar l'hora, Mm. perquè a les 8:30 agafen una hora que és molt de... Però depèn, aquí la gent sopa tard, eh? Quina hora és ara? Les 10. 10, Ara clar. és quan sopa la gent aquí. Sí, per això dic encara. Per això al principi hi havia més gent, ara ha baixat. Home, clar. Pues igual, això el bo és que s'ha gravat, no? Sí, no, però dic que al final que tu et mires pel la gent que es pot connectar i és una hora fins les 9:15, 9:20, encara aguanten, després ja... Normal. Bueno, Tenen gana. aviam... Pues bueno, gent, cap aquí. Bona nit. Anem a canviar Oi, aquí. era la meva esquena, faig gran. Cap aquí. Bueno, Bona nit. bueno, espero que us hagi agradat. Seguiu-la a les redes socials Estoy diferent. i si el voleu veure perquè us heu arribat tard, perquè estàu sopant, perquè estàu veient el futbol, us estàu dutxant, el que vulgueu, ja ho sabeu, al Twitch el podeu veure i el dia que puguem ficarem al YouTube. Vinga, Adéu, bona nit. que vagi bé. Ara espero que et xapem. Mec.